Bueno, comenzamos. A ver, yo creo que aquí todos los presentes compartimos algo. Bueno, yo no soy artesano, lamento decirlo, pero todos vosotros compartís muchas cosas. Compartís, por supuesto, valores, compartís una mirada, compartís un saber hacer, compartís una técnica, compartís un interés. O sea, hay muchos ámbitos que están hoy en el mundo de la artesanía que creemos que es el momento ahora para enfocarnos y para trabajar sobre un arte y una técnica que está de moda. Está de moda y no lo decimos nosotros, que nosotros lo creemos, sino que lo dicen distintos medios. Aquí hacemos digamos, yo traté de recolectar, o con Mireia tratamos de recolectar algunas noticias que hablan justamente de lo que está pasando en este momento con la artesanía. Es el momento. La artesanía está de moda, lo dice alguna revista. La artesanía es el nuevo lujo, que es lo que siempre todos en el mundo de la artesanía y los que estamos vinculados directa o indirectamente con vuestros oficios y con vuestro arte, lo creemos. La artesanía es el nuevo lujo, la calidad, la exclusividad, la sostenibilidad, las piezas únicas, es lo que hoy se considera lujo. Ya no es un Rolls Royce per se, sino por el componente artesanal que tiene ese coche. Es un trabajo bien hecho, una pieza que en realidad que es única, que además reúne parte del alma del artesano, de la artesana. Noticias de distintos blogs que hablan de que el valor de lo artesanal cobra importancia, y alguna noticia catalana, que el gobierno impulsa la primera Bienal de Artesanía para posicionar el talent catalán en TENC, en el MON, ¿sí? O el MON. Vale, entonces, estamos hablando de un momento que históricamente no se vivía hace muchísimos años. A ver, perdón, que tengo aquí que me interrumpe. Vale. Entonces, ¿por qué? Porque luego de estos años de hiperconsumo, años donde valía más, con respeto, ¿sí?, series largas, series hechas en otros países porque tenían mano de obra muy barata o costes muy económicos de fabricación, hoy se premia y es oro, de alguna forma, el valor de lo auténtico, el valor de las piezas bien hechas, el valor del alma del artesano y de la artesana puesta en un producto que es especial, es diferente, que reúne tradición, que reúne historia, que reúne tierra, me refiero al terroir, ¿no? Al concepto francés del terroir, de lo local, de lo hecho aquí, y de un conocimiento y una pasión de algún artesano o de alguna artesana. Hem de pensar que segurament aquest tema de que l'artesania ara és el moment, segurament en altres èpoques també s'ha viscut, no? O moltes vegades també es diu, bueno, és que tothom parla de l'artesania i artesania, no? Però després quan els artesans us trobeu que heu d'anar a vendre o heu d'anar a portar, diguem-ne, el vostre producte i el voleu portar amb aquest tipus de situacions, no? Aquest tipus de perfils de clients i tot això, doncs segurament dieu, bueno, no és tant el luxe, no? Perquè la gent no vol pagar, o no és tant el luxe perquè ens trobem que no venen els clients que jo volia, o no arriba... O sigui, per totes aquestes coses és aquest bootcamp. O sigui, realment aquí el que farem és ajudar-vos a que, ja que és el vostre moment, aprofitem-lo. Comencem a pensar com podem arribar a aquests llocs i fem totes aquestes reflexions, perquè tot el treball que fem ara ens anirà molt bé a futurs, i el futur és ja. El futuro es ya, exactamente. Vale, y entonces todo este valor de lo artesano, que el valor tiene que ver con la pasión, con la excelencia, con la honestidad, con los materiales, con la calidad, con la innovación, es decir, incluye también aspectos como la innovación, ¿no? Entonces, nosotros lo que decimos es, la artesanía, por supuesto, es un saber hacer, pero también es innovación. Entonces, entendemos también que todos vosotros habéis aportado una nueva mirada, aportáis una nueva forma de hacer, un nuevo procedimiento, un nuevo uso de un material. Pero si no lo habéis hecho, está bueno reflexionar. ¿Por qué? Si en vuestra técnica, si en vuestro territorio o ámbito realmente no existe esa innovación, o se pueden hacer las cosas de otra forma. ¿Quiénes son aquellos artesanos o aquellas artesanas que están poniendo una mirada distinta, una forma de hacer innovadora, diferente, no tan solo en la confección del objeto, de la pieza, del arte, sino en la forma de comunicarse, en la forma de comercializar, en los canales en los que está abordando, la tipología del cliente que está, digamos, que está comprando, hacia quién dirige su producto o su servicio? Entonces, la palabra innovación, que en gran empresa o en empresas
como más al uso, ¿no? Empresas con organigramas, con gerentes, con directores, directoras de distintas partes o de distintas funciones. La palabra innovación ya es, forma parte de, como del lenguaje básico. Entonces entendemos que algunos artesanos y algunas artesanas seguro que incorporaron esa innovación, pero queremos que todos lo incorporen porque aporta valor y hace que nos acerquemos mucho más a nuestro cliente. Esta distinción del saber hacer, esto que nos hace únicos, este know-how en inglés, ¿sí? Claro, en realidad tiene que ver con ese dominio de alguna técnica, con el dominio del uso material, con la forma en que hacemos las cosas, ¿no? Entonces, ese saber en realidad es técnico. Y ese saber hacer técnico es lo que da fuerza y credibilidad al artista, al artesano. Entonces, nosotros lo que también queremos haceros pensar es, bueno, en realidad entendemos que la carrera hacia la excelencia es toda la vida, ¿no? Toda la vida profesional de los artesanos, de las artesanas, pero también entendemos que es una carrera que puede mejorar, que podemos mirar más allá de lo que hacemos habitualmente y descubrir cómo hacemos para que ese saber hacer aún sea más potente, aún se convierta más en una marca personal, en una forma de distinguirme de la competencia y de llegar más lejos en términos de producto, en términos de servicio, en términos de experiencia del cliente, en términos de comunicación. Enrique, perdona que te moleste, ¿puedes volver a colgar en el chat el formulario? Que hay gente que lo está pidiendo y yo lo estoy ahora buscando, pero no puedo acceder a la pantalla. Vale. Disculpeu sí. Tots, que coses del directe, però sap greu que algú que l'està demanant que no el pugui tenir. Vale, no hay problema. Ahí lo puse otra vez en PDF. Perfecte. I ara en PowerPoint. Doncs, Sandra, ja tens el formulari penjat. Vale. Vale? Vale. Perfecto. Vale. Perdona. Sí, entonces... Vamos en esta dirección. En las slides anteriores habíamos hablado de innovación, ahora estamos hablando de distinción, estamos hablando de un saber hacer, un know-how en inglés, que bueno, no queremos ser tecnicistas, pero todo esto al final también le suma a la artesanía, le suma valor. Por supuesto, en la dirección que el mercado se está moviendo. ¿Sí? Y aquí ponemos algunos ejemplos de empresas que... Seguramente muchos diréis, bueno, Dior es una gran multinacional, Tesla es una gran multinacional, Prada es una gran multinacional, Porsche es una gran multinacional. Sí, son empresas muy grandes, pero donde el componente artesano, una artesanía tal vez un poco más industrializada, está presente. Y donde ese saber hacer todo lo que decíamos, esa técnica, ese conocimiento, esa innovación, ocurre en el día a día. Si ocurre en estas empresas, ¿por qué no puede ocurrir también en pequeños formatos de empresa que son los artesanos y las artesanas, que también tienen ese componente de lujo, que también tienen el componente, por supuesto, artesanal y un conocimiento, porque ayuda a vender? Entonces, entendemos que estas marcas son marcas, entendemos que muchos artesanos pueden tener en algún momento una marca, pero que tienen su nombre. Y hablaremos hoy, en unos minutos, hablaremos de lo que significa la marca, hablaremos que es importante darle valor a la marca personal o a la marca comercial que podamos tener porque ayuda a vender. Y esto tiene algunas condiciones y algunos ingredientes que ahora en unos minutos ya también les contaremos. Sí, quan ens fixem en aquestes marques, hem fixat aquestes tres marques precisament perquè una casa com aquí hi ha una foto de Maserati, hi ha una foto de Prada, hi ha una foto del Rolls Royce, són empreses que fan servir l'artesania i artesania tradicional o artesania contemporània. O sigui, ells treballen amb aquests estàndards de qualitat i a més això és algo que no els sap greu dir-ho. El que passa és que moltes vegades, i el que sol ocorre aquí, és que l'artesà queda difós dins de la marca. No hi ha una notorietat per part del nom de l'artesà. Però per què? Doncs perquè moltes vegades aquests artesans
no els agrada o, no, o els fa vergonya ser o tenir un nom, no? No és només un tema d'artesania, és un tema d'emprenedoria. Vull dir, tots els emprenedors, quan els parles de que el seu nom és la marca, doncs és algo que costa molt de digerir, no? Però realment és un valor que és un gran valor afegit, i el que heu de pensar sempre és que si vosaltres no poseu en valor doncs aquestes hores que esteu aquí treballant, no poseu en valor tot l'esforç que feu per poder treure aquest producte o aquest projecte endavant, ningú més el traurà, d'acord? Llavors, té molta rellevància, té molt de pes el que estem comentant, de que, sobretot, sempre fer-ho amb molta coherència i començar a treballar el nom com a marca. Sí, yo iba a sumarte, Mireia, un poquito también como reflexión. El hacer marca en términos de lo que hacen las grandes empresas, o sea, son otras ligas, gastan mucho dinero en publicidad, dinero en redes, dinero en no sé cuánto, pero nosotros tenemos, bueno, vosotros tenéis algo que ellas no tienen, que es ese valor diferencial de lo artesano. Entonces, hay todo un público y cada vez, por suerte, más grande. Comentábamos en alguna reunión, y creo que la salió la otra vez, que hay un mercado en Europa, en otros países, en otras partes del mundo que realmente valoran la artesanía. Aquí, localmente, sí que tenemos el hándicap de un mercado que históricamente no es tan valorador de la artesanía, pero está creciendo. Hay cada vez más lugares, posibles clientes, canales, espacios para la artesanía. Entonces, no hace falta tener 250.000 followers en Instagram para creer que tenemos una marca. Podemos tener los que necesitamos. Y los que necesitamos son todos aquellos que nos compren o que nos ayuden a vender. Això és el que us ajudarem avui a filtrar, que aquí volem tenir, d'acord? Aquí. I que aquí tinguem ens suposi el mínim esforç comercial. Per què? Perquè hem d'estar creant i hem d'estar treballant en altres àrees que ens agraden molt més que tota aquesta altra part, d'acord? Exacto, porque pasamos muchas horas al final haciendo y creando y pensando y diseñando, pero también tenemos que invertir un poquitito en esta parte como más comercial. Siguiendo con esta línea, ¿no? Que siempre estamos pensando, bueno, cuando hablamos de la artesanía, hablamos del fait à main, ¿no? Del hecho a mano. Entonces, justamente esa singularidad de cada pieza, ese pedazo de alma del artista, del artesano, de la artesana que pasa a la pieza, hace de la pieza algo único, ¿no? Entonces, incorporar la tecnología, incorporar nuevas formas de trabajar los materiales, incorporar nuevas formas o nuevos materiales, sí que da nuevas posibilidades. Entonces, nosotros queremos como también haceros pensar o haceros reflexionar sobre algo que no es habitual entre los artesanos, pero todos vosotros sois seguramente muy buenos en la parte creativa, muy buenos haciendo objetos de diseño, ¿sí? Objetos únicos, y sois muy buenos en esta técnica de cómo hacéis las cosas. Entonces, en el bootcamp anterior estuvo el ejemplo de Marc Vidal, ceramista y tornero, ¿sí? Que él contaba que con su saber hacer representa las manos o es las manos de otros artistas, de otras empresas que le piden piezas. Entonces él tiene como distintas formas de escalar o de hacer crecer su negocio. Él puede vender sus propias piezas, él puede vender su saber hacer y él puede vender su conocimiento. De hecho, también da clases. Entonces, hay que salir un poquitito del espacio de solo vendo una pieza como representativa de lo que sé hacer, porque también sé hacer. Entonces, eso también lo puedo vender, lo puedo colocar en el mercado. Nosotros no estamos diciendo con esto que todo el mundo tiene que hacer tiene que hacer de su saber hacer un servicio. Pero bueno, son cosas que también dan para pensar porque generan valor y generan marca personal, y generan darse a conocer y generan un networking, una red de contactos también diferente. Digamos, no quiero repetir lo que ya dijo Marc Vidal, pero él decía, bueno, a partir de dar clases, también él tiene contacto con alumnos y los alumnos entran en el mercado laboral y a veces lo llaman para colaboraciones. Es decir, hay todo un mundo que podemos aprovechar y potenciar a partir, digamos, de entender que mi saber hacer se compone, o las piezas que produzco se componen de distintos componentes.
Avui treballarem la part dels valors, sobretot, i penseu que aquests valors, tot el que seria la part d'artesania industrial, tota la part, tot el que és la part de disseny, tot el que és la fabricació més estandarditzada, aquests valors no els té. I llavors sempre es tornen bojos buscant mil arguments comercials amb els que es posin, amb diguem-ne, que siguin notoris valors que realment la seva indústria no té. Llavors, vosaltres, per favor, identifiqueu-los perquè els teniu i és el més fàcil després crear un argumentari comercial en base a això. D'acord? Sí. Sí, de hecho, en el formulario damos algunas tips, posibilidades, ¿sí? Para que penséis cuáles son. Y si alguno que pensáis en este momento no está, agregadlo, porque creo que forma parte de la diferenciación que podéis tener y que seguramente tenéis. Y lo decíamos, vinculado con la marca personal o la marca nuestra, que podamos tener una marca comercial como artesanos o como artesanas, siempre hay una parte de relato, ¿sí? las historias, ¿no? Que podemos narrar a partir de lo que sabemos, de nuestro recorrido profesional, de cómo llegamos al conocimiento de un material, de una técnica, de una tipología de producto, porque eso, digamos, es la pieza fundamental que separa a la artesanía de los productos más industriales. Hay toda una historia que es la que genera valor. Y esa generación de valor es lo que hace que todos los posibles clientes y clientas nos elijan. Pero además de esa historia, hay un segundo componente también muy vinculado, que es toda la experiencia del cliente. Si me posiciono ahora como un cliente, leo la historia de un artista, de un artesano, de una artesana, que me cuenta algo que me engancha, que me conecta con algo mío, que me conecta con mis valores, lo más probable es que ya ponga alguna característica adicional en sus objetos, en sus piezas, en sus productos. Entonces, toda esa experiencia es, primero me enamoro de la historia, veo una pieza que me encanta, la quiero comprar, la busco donde esté, ya hablaremos de los canales, si la encuentro en una web, si la encuentro en una tienda, si la veo en algún lugar, la quiero comprar. Y cuando la compro, estoy comprando esa historia. Forma parte de mi historia. Entonces, lo que quiero es que la historia, que toda ese viaje de compra sea también parte de la historia que me está contando. ¿Sí? Ahora veremos algún ejemplo para que sea más completa la explicación. Mireia, no sé si... ¿Sí? No, es que estaba con el chat también porque están entrando gente nueva y he vuelto a colgar. Mi chat no aparece el formulario. Vale. El iPad de Félix. ¿Entra? ¿Sí? Vale. Perdón que tengo abierto un Teams. Ahora sí, es que és interessant, Félix, que tinguis el formulari per poder seguir bé la sessió perquè és un treball que heu d'anar fent vosaltres mentrestant, d'acord? No t'apareix el formulari, però no sé per què no t'apareix. L'he tornat a penjar un cop havies entrat. Bueno, no sé, Enrique, mientras hablo yo ahora, ¿puedes volverlos a colgar, por favor? Sí, a ver si... Sí. Vale, intentem una altra vegada que ho puguis, eh? Si teniu iPads, no podeu. Mireu de fer una cosa, mireu de fer una actualització del Zoom. Ja sé que és, bueno, és dir-vos que sortiu i torneu a entrar, però igual, a vegades passa això, que amb les últimes, si no teniu les últimes actualitzacions, a vegades no podeu descarregar. Però si entreu al chat, en teoria tindria que sortir el formulari, eh? Si no, no passa res. Després, si voleu, us l'enviarem per privat i ho podreu treballar igualment. Eh? Com que tindreu la sessió gravada, us podreu anar fent a l'apollo. D'acord? Sap greu, eh? Però és que són coses del directe. Bueno, anem a parlar una mica ara, seguint tot això, ja hem parlat en certa manera de lo que són els valors autèntics, no? De lo que ens donen aquest fet peculiar dins de lo que seria el sector de l'artesania. Doncs ara anem a veure com els extrapolem, no? Perquè, clar, realment aquests valors els hem de traslladar també a lo que seria la veritat, que és que nosaltres estem creant un producte que hem de vendre. Amb la qual cosa, per començar, sempre el primer que hem de fer és saber qui és el nostre client. No? L'anàlisi de qui és el nostre client no és una anàlisi que s'hagi de fer només quan comentàvem abans, no? la part d'indústria, no? Que a vegades això es fa molt a través d'empreses de màrqueting. L'Enrique i jo, que som consultors en estratègies comercials,
us faríeu creus dels perfils de target de client que moltes vegades es pensen que tenen les empreses, i els dissenyadors van per una banda dissenyant un producte per un target, l'empresa està en un altre canal, i màrqueting i comunicació van perdudíssims i l'únic que fan és comentar per comentar, no? Llavors, traslladem-ho a lo que seria les vostres necessitats. Quan vosaltres esteu creant producte, d'acord? Aquest producte a qui li vull vendre? O sigui, aquesta és la primera reflexió. Pensar aquest producte aquí. ¿Me cambias el slide? Enrique, por favor. Vale. O sigui, el perfil del client, encara que a vegades sembli una tonteria, ens diu moltíssim. Jo estic segura que molts de vosaltres, entenc que la majoria, ja teniu al cap qui és aquest tipus de perfil. Però sempre va molt bé traslladar-ho amb imatges. Quan les persones veiem les coses amb imatges, té molta més efectivitat que no si ho treballem amb un paper o ho tenim al cap. El nostre cap cada dia rep 50.000 inputs de 1.000 coses que no t'ajuden a poder estar atent a el que tu vols fer i no perdre aquest foco, no? O no o enfocar bé la càmera. No? Llavors, un exercici que us recomano molt és tot el que farem avui, ho passareu a formulari, passeu-ho després a imatges, perquè quan es treballes amb les imatges sempre ho veus molt més clar. És el que en anglès es diu un mood board, no? Però al fi i al cap és una captació d'imatges que reflexen el perfil de client al que jo vull anar. El perfil de client, el tipus de producte, perquè si a més ho feu amb imatges i després fiqueu imatges del producte que esteu creant o el servei que vosaltres teniu, us donareu compte si ho esteu fent amb la línia correcta o si us esteu desviant. I potser si hi ha una desviació molt gran i ja us agrada la feina que esteu fent, el que heu de fer, més que res vosaltres, és canviar el xip i dir, doncs me'n vaig més a aquest target de client, però llavors enfocar-ho tot a aquest target. ¿Vale? El perfil de client és interessantíssim. Hem de saber si, ja no només però a qui anirà dirigit, sinó també qui ens el comprarà. Perquè en el cas de que treballem amb algú que és pel sector dels nens o és per nadons, inclús fins quasi joves, hem de pensar també en qui és el públic que comprarà aquest producte, que al fi i al cap són els pares. Amb la qual cosa, quan nosaltres ens comuniquem, hem de fer-ho de manera que sigui atractiu també pels pares i que li vegin quines són les avantatges que poden tenir vers altres productes. Val? Aquí us he posat unes imatges amb les que surten diferents tipus. Surten nens, surten uns nens més petits, surten gent jove, gent jove ja d'uns 20 i pico. Us he ficat, a més, imatges de diferents perfils, no? I amb diferents estatus, perquè això és una cosa que també s'ha de pensar. No? I quan jo vaig dirigit a un client d'uns, sobretot quan parlem més de a partir de 30 anys, no? Ja parlem d'un nivell social, ja parlem d'un tipus de feines, ja parlem d'un tipus d'imatge. Llavors, el que hem de fer és pensar molt bé en tots aquests factors per poder-ho traslladar a el que serà l'experiència que tindrà aquest client amb el nostre producte o com aquest producte li pot ser molt atractiu i tingui ganes de comprar-lo. Sí. Y yo te sumo o agrego también que es importante pensar, cuando estamos pensando en este cliente, cómo es cómo vive, qué le gusta, dónde compra, ¿sí? Y cómo sería su casa, cómo sería su espacio de trabajo. Todo esto ayuda muchísimo a entender su mirada de cómo compra. Sí, això és el que treballem amb aquest altre punt que us he dit, no? En quin moment voldrà el meu producte? Vull dir, moltes vegades un producte no és per tots els moments. Un producte moltes vegades és per un moment en concret o per una situació especial o el que sigui, no? Aquí he posat unes imatges que he pensat que serien bastant, podien ajudar, no? Perquè us he posat una escena doncs, que seria d'un casament, un matrimoni, doncs potser estem treballant algun tipus de producte que pot ser idoni per a aquest tipus de béns. Pot ser una part que sigui per tema de benestar, doncs, he posat una parella d'una edat de cap a uns 50 anys que doncs, sobre d'un mat de ioga, no? Doncs, per fer esport, una altra persona que potser és un perfil més single, una persona aventurera que viatja molt i es mou moltíssim, i potser el meu producte és per aquest tipus de gent. Hem posat també un cuiner. Un cuiner és avui en dia és un foc molt important de negoci.
realment, i això en parlarem després també en un altre apartat, però vull dir, és gent que també té moltes mancances i té moltes necessitats. Us hem posat la imatge també d'una mare i el seu fill, no? Doncs potser per tota aquesta part de l'experiència de la natalitat, no? Que és tan important i que a més es necessiten tantes coses i tanta ajuda perquè tothom va sempre molt perdut, no? I després el que seria amb una espècie de reunió, no? Perquè potser estem creant un producte que és idoni per quan la gent està reunida o per quan la gent es troba, ja sigui en un tema de negocis, més formal o més informal, no? Però jo crec que amb aquestes sis imatges, a lo millor us puc ajudar una miqueta, us podem ajudar una miqueta a enfocar cap a quina situació del client pot arribar a ser el meu producte. Sí, yo iba a decir que en algunos casos a veces los propios artesanos y artesanas tal vez desconozcan quiénes son sus clientes, cómo viven, quiénes son, ¿no? Aquí nosotros proponemos pensarlo y diseñarlo, pero a veces ya tenemos un mercado, estamos vendiendo y no sabemos. La mejor forma de saber es preguntar. Entonces, a todos aquellos clientes que nos compraron, conocerlos, seguir la información o los comentarios que puedan haber en nuestras redes sociales, preguntar en las tiendas donde estamos presentes, quién compra, por qué compran, para qué lo compran. Eso nos puede dar parte de esta información que necesitamos, porque nos va a completar como si fuera la descripción de ese cliente para perfeccionar nuestra forma de acercarnos a los clientes. Bueno, doncs tan essencial i tan bàsic com sapiguer quina franja d'edat té i per quina situació és el meu producte, per descomptat és a on compra, no? A on pot trobar el meu producte. Hem de pensar que, a més, amb aquesta acceleració que hi ha hagut a partir de la pandèmia de tot el fenomen online, tot això s'ha, bueno, realment ha hagut com una terrabastall, no? En el món digital, no? El món digital s'ha accelerat moltíssim, tot el que és el tema de l'experiència online s'ha accelerat moltíssim i hem viscut, sobretot al principi i l'any 2020, una situació molt caòtica a nivell de producte, la gent no estava preparada, imagineu, si no estaven preparades les grans empreses, doncs tot el que érem els emprenedors, doncs encara menys, no? Ha sigut com un tenir que córrer molt, ni que buscar on era el canal, bueno, totes aquestes coses, no? Però per això ara, que ja portem un any i mig de pandèmia, doncs és interessant fer o en tot cas, revisitar el que nosaltres teníem ja fet, no? Perquè aquest exercici no és només perquè el feu de nou, sinó també és perquè potser penseu en si ja teníeu tota aquesta estratègia muntada, perquè al fi i al cap això no deixa de ser com si fos una estratègia comercial, doncs on teníeu abans ubicat el vostre producte, però si aquesta ubicació de producte és la correcta, val? Per tant, a on compra és algo, us diria, pràcticament imprescindible de saber avui en dia, perquè si no sabem on compra aquest target de client o aquest perfil de client que ens ha de comprar i pel que estem fent el producte, com ens trobarà? És molt complicat. Aquest món, la veritat és que s'ha tornat molt exigent, la gent té molt poc temps i el que volen també és que les coses, el missatge sigui molt clar. Per això hem començat parlant també dels valors, però tot això ha d'estar tot sempre relacionat al canal on anirem a vendre. Jo us he posat aquí uns exemples que em semblen bastant evidents, que són doncs, una botiga, diguem-ne, de monoproducte, en certa manera, que seria una botiga de moda, que podria estar en un carrer de qualsevol ciutat o de qualsevol poble. Us he posat el que seria la figura d'un gran supermercat de gran consum, val? Amb el que el nostre producte, bueno, doncs, a lo millor esteu ja enfocats aquí i doncs, bueno, hem de mirar també com treballem aquesta visibilitat o com treballem el que pugui estar o seguir mantenint aquesta posició. Us hem posat la foto també d'un espai, una fotografia que és un espai molt mediterrani, no? Amb el que ens imaginem un tipus de botiga que ja treballa amb aquesta sensibilitat, no? I que, de fet, la gent que entra, de fet, ja entra una mica amb aquest esperit de compra, no? Perquè el que va és a buscar aquestes coses una mica diferenciades, aquestes coses que fan que les seves peces siguin completament diferents dels altres. Val? Aquí és una mica, en certa manera, jo penso, si em trasllado a el que són els vostres negocis, per mi seria la part aspiracional d'on m'agradaria estar, no? On segurament podrien representar-me bé o on podríem agafar i tenir molt de networking i molta informació creuada per poder arribar junts a l'objectiu de venda, no? O d'incrementar les seves ventes.
perdón, no, te interrumpo, que y además nos permite, si sabemos y entendemos esta cuestión del canal, de dónde se compra, replicarlo. Es decir, ir a buscar otras tiendas, o ir a buscar otros centros comerciales, o ir a buscar otras tiendas específicas en otras partes de la geografía, del mundo, de Cataluña, de donde sea, para encontrar más clientes, porque en el fondo también nosotros queremos vender un poquito, queremos vender más o queremos vender mejor. Entonces está bueno conocerlo porque eso nos va a permitir replicarlo y ampliarlo. Perfecte. Doncs amb les imatges també us hem posat un cartell de market, no? Els market sempre han estat molt de moda, sembla que siguin... jo amb els market, no sé si a vosaltres també us passa, però tinc una mica de sensació, sentiment enfrontant, no? N'hi ha markets que són molt puristes, n'hi ha markets amb els que trobes realment perfil artesà 100%, i després n'hi ha molt d'intrusisme, però això és un tema de la curació de continguts, no? És un tema de que qui porta el market no té ben clar el perfil de gent a lo millor que té o a la que li va comprar o el tipus d'expositors que vol, no? Si vosaltres heu fet ja market, suposo que tots haureu tingut experiències més positives, experiències més negatives. Nosaltres pensem que és un canal perfectament vàlid, vull dir, a més és un canal que s'entén molt bé quan algú visita un market. De fet, no va buscar coses estàndard, el que està buscant són peces diferenciades i pot ser un bon escenari. L'únic consell que us donaria és que us informeu bé de qui més hi va, per no trobar-nos després de que potser la gent que està anant a visitar, doncs potser sí, busca aquestes coses diferents, però no vol pagar segons quins preus, o després els hi passa també que, bueno, que tenen unes necessitats que potser vosaltres no podeu cobrir, etc etc. I després, per últim, doncs, us hem posat també un exemple de que seria una gran superfície, no? Les grans superfícies que tenen moltíssimes botigues, val? Que moltes d'elles ja són cadenes, que a més, moltes vegades quan entres en un centre comercial és una llàstima, però no saps, podries ubicar-te en qualsevol ciutat del món i tindrien el mateix tipus de botigues, cadenes, franquícies, però que segurament dins d'aquest volum sempre n'hi ha aquelles botigues que destaquen, no? Penseu que tot el que és botiga física està sofrint moltes, moltes transformacions. Les transformacions ja s'estaven veient que arribaven, però ara amb la pandèmia s'han accelerat. Llavors, és molt interessant fer una feina d'investigació un cop s'ha treballat tota aquesta part del target de client i tots els perfils i els objectius i tot. Sí, Gemma dice que els markets només serveixen per donar-te a conèixer, però econòmicament són inviables. Bueno, sí, no, sí, quería contestando o siguiendo con ese Gemma. Pero también forman parte de una estrategia de posicionamiento que nos puede interesar, nos puede interesar estar presente en un market porque nos abre la puerta para otra cosa. ¿Sí? Sí. Hay unos markets que son muy instagrameados, otros que son que tienen mucha prensa, otros que no tienen nada de visibilidad, otros donde puedo vender mis piezas tal vez más simples o con menos valor agregado, que bueno, es una estrategia como para ser efectivo, ¿no? Como para vender. La cuestión, nosotros usamos la palabra foco porque entendemos que nosotros tenemos que tener foco, tenemos que tomar decisiones y a veces hay markets que si no nos interesa fuera, no hay que ir. Sí, no pel fet de ser market és el nostre perfil. Això és el que diu l'Enrique, o sigui, és així. Vull dir, jo crec que el market, pensant-ho a nivell comercial, és un molt bon punt de networking, és un molt bon punt per fer relacions, per conèixer gent, perquè la gent t'aconselli per anar a altres espais o per gent que ja treballa en botigues físiques. O sigui, el que trobem molt amb els sectors d'emprenedoria i és molt satisfactori és les ganes de compartir informació que n'hi ha. O sigui, normalment la gent no té ningú problema en dir-te, ostres, jo treballo molt bé amb aquest tipus de botiga, o treballo molt bé amb aquest tipus de plataforma, o treballo molt bé amb això, o treballo molt malament amb allò. Llavors, jo us diria que els markets, si un market hi pots anar com a expositor o pots anar-hi com a visitant. Llavors, per què no anar com a visitant? Aprendre també del que estan fent, de si és interessant, si no és interessant. Jo crec que aquí hem de sortir una mica de la comoditat d'estar darrere del mostrador, val? Que això no passa només amb el sector emprenedoria, també passa en el sector, diguem-ne, indústria, amb les fires, no? que als comercials se'ls encanta estar darrere el mostrador i no moure's.
Però en el vostre cas, a més, que vosaltres mateixos sou el creatiu, el venedor, la persona que porta màrqueting, finances, una mica el pilar de tota l'empresa, doncs jo crec que, sincerament, si s'aprofiten bé els màrquets, s'hi pot treure molt de profit. És la meva opinió. I Eulàlia diu, sí. Com puc saber on compra el meu target? Si, per exemple, busco gent adinerada però desconec el seu comportament i context. Bueno, però, o sigui, a veure, si tu busques gent adinerada és perquè ja has creat aquest perfil de client i saps que el teu producte va per aquesta gent. Avui en dia tenim, jo sempre dic a Sant Google, que posant encara que només sigui hàbits de compra de la gent de tal franja d'edat o tal, et surten 50.000 informes, 50.000 coses. Jo no sé si estàs pensant a nivell nacional, a nivell internacional, però jo crec que és bastant fàcil. L'únic és que tu has d'estar a l'alçada d'aquest tipus de client. O sigui, quan es parla també de l'artesania com a luxe, podem enfocar aquest luxe des de moltes vertents. Podem enfocar-ho des d'una vertent que sigui amb un preu just o inclús que pugueu dir és molt econòmic, però és just el que val, just el que és. I una altra cosa és que tu vulguis enfocar-lo amb un preu molt alt per aquest tipus de client. Clar, aquí s'ha de treballar molt bé exactament en què estàs pensant. Jo no sé, Eulàlia, quin tipus de producte fas, però bueno, si vols després en parlem o bueno, ens pots enviar un e-mail o el que vulguis, vull dir, i podem seguir-ne parlant. Sí, que quería agregar también que, digamos, que tiene que coincidir cuando vamos a estos públicos que pagan mucho más por una pieza, por un producto único artesano, claro, tiene que coincidir lo que hablábamos hace un ratito, más allá del target, nuestra historia, la narrativa, esta parte de qué explicamos, pero también la customer experience, la experiencia de compra. Entonces, si la experiencia de compra es fantástica, claro, es como que justifica el precio. Ahora, un poquito más tarde, va a estar uno de los invitados, Nati Higuera, que va a contar alguna experiencia de justamente de productos fantásticos de artesanía, pero que les falta toda la narrativa o les falta toda la, como el envoltorio. Y cómo esa falta de narrativa y falta de envoltorio hace que el producto caiga, ¿sí? Que no sea tan preciado, ¿sí? Aunque sea un bien precioso. Sí, quan acabi la sessió posarem al xat els nostres mails i sí. Si necessiteu alguna consulta o el que sigui, doncs esteu convidats a poder fer-ho sense cap problema, d'acord? Sí. Perquè segurament cada cas després té coses particulars, val? Però pensa que si t'estàs dirigint a aquest públic t'exigeix moltíssim i t'exigeix una gran inversió, que suposo que això ja ho deus tenir contemplat, però és el que et diu l'Enrique, o sigui, l'experiència de compra, el tracte amb aquest tipus de client, tot té que estar embolcallat d'aquest luxe. D'acord? Que no et vull desanimar, que no vull dir que no sigui, al contrari, o sigui, és un sector, a més, que saps que a nivell econòmic doncs, sempre té diners i quan hi ha crisis encara tenen més diners que ningú. Però l'únic que et dic és que això va embolcallat de que té que haver-hi moltes més coses. Vale? Seguim, Enrique? Sí. Vale. Per últim, bueno, mira, això va una mica en relació a el que deies tu, Eulàlia, doncs, sobretot quan parlem del perfil de client i tot això, doncs, clar, hem de treballar la part d'imatge des de com arribaran les coses, no? O què és el que el client veurà, no? Jo, en aquest cas, hem triat tres imatges, no? Que són molt simples. Les tres són cosmètica tot. Una és la de mà esquerra, doncs són estris, no? Estris i bueno, s'ha fet aquí com una espècie de tretzo amb una mica de polvos, però la sensació no és una sensació barruera, no és una sensació de coses deixades aquí, sinó que està tot super ben col·locat, o sigui, està tot que té un argument. Després la part del mig que tenim, la part aquesta també que és de la part d'exfoliació, o sigui, just juntat la part d'experiència, la part de producte amb el que seria a l'estat utilitzar segurament aquest tipus de sabó, aquestes sals, aquest raspallet i tal. I l'últim, que semblen, jo al principi quan estava buscant la informació pensava que eren cúters, resulta que són perfiladors d'ulls, no? Però amb la fotografia realment és que és tan neta que, bueno, jo crec que si me'ls comprés em faria fins i tot cosa de fer-los servir, no? Perquè és com molt luxós, o sigui, jo diria que aquí
estem parlant de, a nivell d'imatge, quan tu veus això, clar, no estàs parlant d'algú que té 20 anys, aquí estem parlant de gent de 30 i bastants, amb un nivell cultural, que els agrada la imatge. És igual que potser després d'aquest pinzell costi 5 o costi 15. El valor realment és el que entra pels ulls i el que ell pensarà que viurà, quina experiència tindrà amb aquests productes que nosaltres li estem venent. Passem a la següent, Enrique. Sí, però anem una mica retrasats, perdoneu. El següent és la part d'imatge relacionada amb el target. No? Com em diferencio? No? Quan parlem d'aquests perfils de més adults, més joves i tal, quan treballem les imatges, que això el catàleg el treballarem quan parlem d'acció, no? Però en aquest cas, que ja estem parlant amb aquest target, no? Estem parlant de com és aquest tipus de client al que vull anar, us he agafat quatre fotos que són realment molt iguals però molt diferents, perquè la primera foto que està sota del text és una imatge... Jo he buscat sabons, ¿vale? O sigui, el que jo buscava a internet eren sabons. Llavors, bueno, he tingut que anar seleccionant per descomptar, perquè les primeres imatges que m'han sortit són els sabons que veieu més tipus provençal o més ecològics o fets amb productes naturals, que és amb el fondo negre. Però després m'ha sortit algo ben curiós, que era aquest sabó que té una ampolleta i hi ha una gilet daurada i el sabó, un sabó sòlid, que es diu, no? Clar, aquesta imatge, en seguida a mi m'evoca la depilació femenina. O sigui, realment m'estan venent un producte de depilació femenina. I després he trobat molt seguit la de sota, que és amb afaitat masculí. Els productes gairebé són els mateixos. Jo no crec que s'hagin estat més temps ni per fer una foto ni per fer l'altra. Però realment, amb les dues, identifico clarament a qui va dirigit. No té cap tipus d'incògnita, no? O no et crea una indecisió. Llavors, jo el que us animo és que vosaltres feu aquesta reflexió també. Quan esteu parlant i esteu pensant en qui va, no? I en com em diferencio, observeu-vos, no? Observeu-vos vosaltres i observeu en el mercat què és el que hi ha semblant al que vosaltres teniu. I rectifiqueu coses que realment veieu que no són tan banals o que són més interessants o que us enfoquen directament. Perquè això, al fi i al cap, és fer guanyar temps al consumidor. I si li feu guanyar temps, doncs és més fàcil l'acció de venda. Vale. I després, ja l'última part d'aquesta part, sobretot del perfil de client, és quan nosaltres treballem la part, diguem-ne, també aquesta creativa, no? El tema d'ubicar en una foto només el nostre producte ja és una cosa que, com a que, bueno, no us diré que està fora de lloc ni està passada de moda, perquè ja no és un tema de modes. Quan parlem d'un tema de consum ràpid, de consum emocional, de la part dels valors de tradició i tot això, una eina que va molt bé és sempre fer aquest mix entre el que seria la imatge del producte i dos o tres cosetes que ens donen una idea de lo que seria el lifestyle, no? De lo que seria la manera de viure o lo que necessita aquest tipus de client al que va dirigit el producte. Exacte. ¿Vale? Sí, no, estaba recordando que revisando un poquito el perfil de casi todos vosotros, habíamos detectado, hay alguna empresa, no voy a dar ningún ejemplo, que ponía así una especie de salpimentero, sí, no, creo que estoy diciendo quién es y todo, pero estaba puesto en, digamos, en uso, en una bonita estantería. Entonces habla claramente cuál es el perfil al que va dirigido ese producto. Y algunas otras empresas ponen el producto suelto, pero no es una cuestión de presupuesto de la foto, que por supuesto que también, ¿no? Pero sino de la intención. Entonces, por ejemplo, me meto en estas fotos, el bolso que se ve con un ordenador reciclado, no sabemos nada. Lo que sí sabemos es a quién va dirigido, porque entendemos que va hacia alguien que tiene, digamos, gustos medianamente caros, ¿sí? Un teléfono marca iPhone, que es viajero o viajera, que parece más un hombre que una mujer y que en realidad está dispuesto a comprar un bolso de piel para acompañar a esos otros productos que en realidad también son de lujo. Entonces, con una foto estamos diciendo un montón de cosas. Entonces, está buenísimo que todos vosotros penséis, bueno, mi producto, ¿dentro de qué contexto lo quiero poner? Pensando en ese cliente al que vamos.
Y esa es una forma como, ya no tan solo de presentarlo en términos de promoción o en términos de web, de redes, sino también de intención de la creación de lo que va alrededor de todo esto. O sea, pensem sempre en aquesta rapidesa de consum. O sigui, tot és molt ràpid, la gent vol imatges molt ràpides. Llavors, si nosaltres estem comunicant amb aquestes imatges ubicades amb el que pensem que li pot interessar al nostre tipus de client, és molt més fàcil tot el procés. Vale? O sigui, d'aquí del que es tracta és d'optimitzar tots aquests processos, vale? Amb aquests exemples pràctics. Això que deia l'Enrique, per exemple, amb aquestes característiques d'aquesta fotografia, per descomptat, ja no t'imagines que el bolso aquest sigui de polipiel, o sigui, t'imagines un bolso de pell. Val? Per què? Perquè bueno, doncs la làmpara minimalista, bueno, doncs tot això, no? Amb les altres fotos, bueno, doncs també, no? Potser direu, vale, Mireia, però llavors com se sap el que jo venc, no? Bueno, això és una altra part, o sigui, des de llavors, quan tu treballes la marca i treballes el que fas, o el contingut i els valors, això ho reflexaràs d'una altra manera, no? I ho explicaràs d'una altra manera. Però com a tip una mica així com de ràpid, vale, com puc fer, com puc començar a aplicar totes aquestes coses de manera fàcil, ràpida i que s'entengui, doncs el mix aquest entre imatge i el modo de vida o el que creus que li pot agradar al teu tipus de client és fantàstic. I com comentàvem abans amb l'Eulàlia, penseu que Google té tota la informació que necessiteu saber sobre comportaments, hàbits, el que li agrada a la gent, tot això. O sigui, està ple d'informes gratuïts que no cal fer ninguna despesa i que realment són bastant ràpids. Hi ha alguns que són molt rotlleros, com sempre passa, però n'hi ha molts que ho fan amb molta imatge i llavors això és fantàstic. Vale? Seguim? Sí. Vale, y aquí entramos en una parte que también es compleja, que son los canales de venta. Antes decíamos, bueno, ¿no? Una vez que tenemos identificado el quién, ¿no? Y quién es mi cliente, cómo vive, qué consume, qué le interesa, dónde compra, qué compra, tenemos que identificar el dónde compra. Antes mostrábamos unos ejemplos de tiendas, en un market, hablábamos de un supermercado, hablábamos de una tienda específica, pero en realidad, digamos, tenemos que seguir sumando canales. El canal sería todos aquellos intermediarios necesarios. Y pongo la palabra necesario porque muchas veces por ahí no los necesitamos a todos, para que mi producto se venda y llegue a la persona a la que va dirigida. Por supuesto, incluimos canales online, incluimos canales intermediarios que de alguna manera recomiendan este producto para que llegue al cliente final en otro formato, pero tenemos que saber definirlos y encontrarlos. Entonces, lo primero de todo, y como un ejemplo muy, muy, muy simple, es yo haría un raconto, ¿sí? Haría una especie de resumen. ¿Dónde estoy vendiendo? ¿Vendo en tiendas artesanas? ¿Vendo en Amazon o en algún portal específico de artesanía? ¿Vendo a través de intermediarios que compran y van a algún lugar que desconozco? ¿Vendo a través, si son objetos que pueden estar como dentro del ámbito decorativo, vendo a través de interioristas que me recomiendan y que ponen ese producto en sus instalaciones o en sus proyectos? ¿Dónde estoy vendiendo? Entonces, una vez que tengo identificado ese dónde, lo que tengo que entender es que ese intermediario, esa tienda o ese canal intermediario, también tiene su margen. Entonces tengo que comprender cuáles son los descuentos que tengo que ofrecer para que esa empresa intermediaria o ese intermediario intermediaria sea capaz y vea atractivo mi producto para vendérselo a su cliente. Entonces, voy a dar un ejemplo tal vez que se puede entender. ¿Dónde estoy vendiendo soy un joyero y estoy fabricando mi producto artesano que es joyería. ¿Dónde la estoy vendiendo actualmente? Puede ser que esté vendiendo en una tienda específica de joyas. Puede ser que esté vendiendo en un concept store, puede ser que esté vendiendo en algún hotel con quien tengo algún tipo de acuerdo, que tiene una pequeña estantería de productos muy especiales y está vendiendo mi producto. Puede ser que lo esté vendiendo en una web específica de venta de joya online. Puede ser que esté vendiendo en mi propio portal. Es decir, tengo muchos interlocutores, pero también se me pueden ocurrir otros que hoy no tengo. Se puede vender joyería en spas o en peluquerías
que tienen, digamos, un público que compre este tipo de productos. Puedo vender, puedo, como decíamos antes, puedo a partir de cómo entiendo el arte, cómo entiendo la técnica, vender estructuras tal vez más grandes para que sean decorativas para otro tipo de espacios. Entonces, una vez tengo identificados, tengo listados todo esto, lo que sería interesante, y siguiendo un poco con esos formularios que proponemos, es, bueno, ¿y a quién conozco? ¿Cómo puedo pensar en hacer más cosas? Entonces, nosotros, si comprendemos estos distintos canales, va a ser más fácil establecer pequeñas estrategias para vender más, pequeñas estrategias para captar otros canales que hoy en día no estoy llegando. Entonces, aquí ponemos algunas imágenes. ¿Qué pasa con la venta? O sea, ¿qué pasa con el retail? ¿No? Puedo vender en el online, como decíamos, en una tienda específica, en estos mercados habituales. Y en cada uno de ellos tengo que identificar las reglas de juego y tengo que identificar quiénes son los actores principales. Una vez identificados, puedo hacer crecer esta venta de esos canales. Mira, no sé si quieres agregar algo. No. Vale. Entonces, listarlos es la primera parte. Profundizarlos es la segunda. Y coincide con entenderlos y con comprenderlos todo, cómo juegan, cuáles son sus motivaciones, quiénes son sus clientes y si coinciden con los nuestros ideales. Si coinciden, genial. Si no coinciden, bueno, que nos sigan comprando porque no queremos perder ventas, pero podemos pulir la estrategia para llegar a aquellos que sí, para poder seguir vendiendo. Y podemos discriminar, podemos hacer productos especiales para un canal, productos para otros. Es decir, tenemos muchas fórmulas para hacer crecer esos canales. Sí, pensem que cada canal és el que diu l'Enrique, que té el seu comportament, i pensem que bueno, hem de pensar realment com els emprenedors, com empresaris, no? Llavors, el producte que vosaltres voleu vendre s'ha de mirar exactament a quin és el canal o quin és l'escenari en el que serà millor i que serà el més adequat. I si veure que en un canal no funciona, doncs sempre provar-ne un altre o anar-se movent. Per això abans quan us deia els markets, per exemple, és una font de molta informació. O sigui, realment aquí ens trobem amb molta gent que també és petit empresari, és microempresa, és emprenedor i realment compartir amb ells la informació de quines botigues, d'on, de quins espais i tal, sobretot si estem aterrant en aquests moments en el mercat, és una gran font d'informació. Vale. Seguim amb un altre perfil que crec que és interessant que sapigueu que existeix des de fa molt de temps, és la part dels prescriptors, no? El que seria en certa manera són els prescriptors de producte, que és una figura que és molt emergent. Instagram i tot això doncs, ha fet que això com proliferi, no vol dir que tots els Instagramers són prescriptors de producte, però per exemple nosaltres en el sector disseny es treballa molt en un canal que és el contract que es diu i tot va a través de prescriptors que al fi i al cap són intermediaris. Els prescriptors són aquells que tenen contacte directe realment amb el client final, que moltes vegades també podria ser un prescriptor una botiga, perquè clar, ha de triar el teu producte envers els altres productes. Llavors, el que és interessant en aquests casos és, sobretot, jo aconsello que quan es fa venda a través de retail, a través de botigues físiques, tractem a la figura que estarà a la botiga com un prescriptor. Llavors, què vol dir això? Doncs vol dir que, contra més informació tingui sobre el nostre producte, sobre els nostres valors, sobre els nostres fets diferencials, i contra més mimo i més apoyo tingui, més sortirà el nostre producte. Vale? Perquè moltes vegades no es tracta de la qualitat. Hi ha productes excel·lents que no es venen i que acaben morint, no? Però no només en el sector emprenedoria, sinó també amb les empreses. Sempre és un fallo de la persona que l'està venent, de que tingui tota aquesta informació. Nosaltres us hem posat aquí quatre escenes de diferents tipus de prescripció, no? De prescriptors. Una podria ser doncs, una trendsetter, una persona que treballi amb estilisme, que treballi amb grans marques o petites marques, que estigui buscant sempre coses d'innovació en respecte a la moda, que segurament en aquests moments seria una Instagramer, val? No vol dir que les Instagramers siguin un focus de venda, no vol dir que s'hagi d'invertir o no, això s'ha de decidir quan es treballa el perfil del client, però sí que és algú que és interessant segons per quin tipus de negoci. Després teniu la part de gent més jove que es mou
en part de prescripció, però tot és online, treballant molt el que són les pàgines webs. I us hem posat aquí una foto també d'un gran prescriptor avui en dia d'artesania, que és la part de gastronòmica, que són els xefs. Primer bootcamp vam tenir el Xavi Morón, vam tenir un xef que treballa amb artesans, però sempre els ha d'anar a buscar ell. A ell no va visitar-lo ningú. I això va quedar palès amb la xerrada, no? I ell deia, és que jo, quan necessito alguna cosa, tinc que anar a buscar qui m'ho pot fer. I sóc jo qui li diu a l'artesà el que necessito. No venen mai ells a veure'm, no? Doncs els xefs realment són prescriptors, i més quan treballem que avui en dia tota la part gastronòmica està fent tot aquest giro tan experiencial, perquè realment menjar-te una poma és igual menjar-te una poma comprada en un supermercat que la poma potser que et menjaràs en un restaurant. La diferència està en l'experiència que tens envers la poma, no? Que és el que et determina el preu i t'ho determina tot. Llavors, pensar que a tota aquesta part de, no sé, els que estigueu aquí i potser penseu que una de les vertents de negoci vostra pot ser amb la part gastronòmica, doncs realment aquests intermediaris, perquè no deixen de ser intermediaris, normalment no és tan client final, no és qui compra, però sí que pot ser un bon prescriptor del vostre producte. Esto sin olvidar, por supuesto, los prescriptores tradicionales, que sería la prensa, ¿no? El periodismo, que también están. Vale. Entonces, y un tema súper importante, y ahora en un ratito vamos a hacer un ejemplo, que es toda la parte de networking, es todo lo relacionado. Nosotros no vendemos solamente cuando estamos delante de un cliente, vendemos también o nos conectamos comercialmente cuando estamos delante de otras artesanos, cuando estamos con gente del sector, cuando estamos con gente que tal vez no es del sector, pero puede tener lazos con el sector. Entonces, aquí ponemos ejemplos de eventos de networking en cualquier ámbito, ¿no? Parece una boda, en un evento específico del sector, en un evento donde se está escuchando gente, en una conferencia, en un congreso, en una feria. Entonces, nosotros, como decíamos, creemos que el networking ayuda porque conectamos con gente que de alguna manera puede ayudarnos a dar un paso hacia otro lado que tal vez hoy no tenemos y no conocemos. De hecho, de esta reunión lo que queremos, y ahora en un ratito cuando hagamos el networking, es que es cómo podemos colaborar, ¿no? ¿Dónde tenemos áreas de colaboración? Y eso es lo que se busca siempre 24 horas en el networking personal. Y por último, ¿sí? Y ya cerrando esta parte más teórica tal vez, es, bueno, tenemos que considerar cuáles son todos aquellos factores que en el fondo agregan valor, ¿no? Cuando estábamos hablando antes de los valores, del propósito, de cómo identificamos el cliente, cómo identificamos las necesidades, cómo identificamos el canal, pues hay algunas cuestiones que son importantes, ¿sí? Sí, aquí us hem posat unes que estan ara en aquests moments de molta tendència, estan molta tendència a nivell de factor de valor, però en tots els sectors, eh? No estem descobrint aquí ni estem revelant ningú secret, però crec que són alguns tips que són interessants sempre quan estem treballant tota aquesta part estratègica, perquè al fi i al cap avui el que estem fent, sense dir-ho, és l'estratègia, en certa manera, de negoci. Doncs aquests factors han vingut com molt forts, o sigui, són uns factors que estem veient que realment tothom està intentant incorporar, però molts negocis no poden, perquè realment hi ha alguns d'ells que realment no els compleixen, no? Perquè tota la part una part molt important, i l'hem posat al centre de tot, és l'honestitat, no? És l'honestitat de que tot el que estic fent o tot el que estic dient que faig és veritat, val? Això, quan les empreses de màrqueting i comunicació creen aquests storytellings i creen aquestes grans campanyes per les grans multinacionals o les grans empreses del sector del disseny o del sector hàbitat o del que sigui, o de moda, a vegades els costa molt aquesta paraula honestitat, no? Perquè no tenen tot això que vosaltres ja teniu, no? Per tant, feu-ho servir, no? La procedència i l'economia circular. Avui en dia, aquí no sent parlar d'economia circular, o sigui, és quasi que és com una imposició, igual que la sostenibilitat. La sostenibilitat ja no és un factor afegit, és una cosa que ja se sobreentén, que ho has d'observar. De vegades està claríssim que no sempre podem ser tot el sostenibles que ens agradaria, i moltes vegades no és perquè no vulguem, sinó per un tema segons del sector de normatives. Hi ha normatives que fan que els productes no puguin ser sostenibles.
Val? Fa poc parlava amb una persona també que treballa amb un producte que bueno, es deteriora i tal, però per temes de sanitat ha de fer servir un tipus de plàstics que no són sostenibles i, ostres, i tenia un dilema, deia, és que no sé si seguir treballant amb això o buscar-me un altre nínxol, no? Bueno, doncs a vegades ens ho trobem amb això, però jo penso que és algo que hem d'intentar com a mínim fer o adaptar-lo el màxim possible. La identitat és el que hem estat parlant tota l'estona, el per què jo soc diferent i el per què el meu producte és diferent i què pot aportar. La part de l'atractiu, doncs l'atractiu no deixa de ser la imatge, no deixa de ser la imatge de com vosaltres us vulgueu comunicar i com vulgueu representar el que és el vostre producte o el vostre servei. I per últim, la flexibilitat, o sigui, el fet de jo creo aquest producte i és aquest producte i prou, en aquests moments ja no us diré que no toca, però realment has de fer molta marca o has de ser molt fort per no tenir aquesta flexibilitat creativa, no? Moltes vegades n'hi ha molts emprenedors que ens diuen, no, és que jo treballo, creo aquest tipus de producte, creo aquest tipus d'acabat, si m'estan demanant amb un altre acabat que no és el que jo faig, què faig? Home, doncs, valorar-ho primer. O sigui, jo crec que la flexibilitat tindria que ser un valor afegit en tot el que són micropimes, no? Ja la indústria està intentant crear aquestes maneres de ser més flexible, perquè cada vegada la gent vol uns espais diferenciats, vestir de manera diferent, que tinguin objectes de decoració també diferenciats, que la seva cosmètica també tingui alguna cosa personalitzada, que després la part gastronòmica també sigui exclusiva per les seves necessitats. O sigui, tot això és el que està venint, tot això està passant ja, amb la qual cosa, si no adaptem el que seria tots aquests factors de tendència, és molt difícil poder arribar al nostre client. I ara l'Enrique, per acabar, us farà la part de diferenciació. Vale, entonces, con respecto a la diferenciación, nos gusta como, a mí me gusta como también centrar en algo, ¿no? ¿Cuáles son las condiciones necesarias? Entonces, ¿en dónde nos centramos? Nosotros, por supuesto, y continuando con el slide anterior, o sea, sí que hablamos de adaptación, sí que hablamos de flexibilidad, porque, digamos, todos los negocios deben ser adaptables y flexibles. Flexibles para poder comprender como la evolución del consumidor, ¿no? De nuestro cliente. Nuestro cliente va cambiando con el tiempo. Entonces, ¿cuáles son aquellas diferenciaciones que en realidad creemos que son básicas, vitales para el sector, pero que están, digamos, ya están casi intrínsecas en el ADN de los artesanos y las artesanas? Bueno, algunas son la capacidad única, o sea, hacer algo que no saben hacer los demás. Domino una técnica, domino una materia prima. Tengo mi marca y os animamos a seguir trabajando en vuestras marcas. Trabajar en esa calidad, porque la calidad valorada por los clientes, valorada por el mercado, es lo que nos va a dar recompra, nos va a dar nuevos clientes, nos va a dar recomendaciones. Por supuesto que estamos hablando del diseño. El diseño, o el diseño, en realidad, o sea, todos tenemos, o sea, todos vosotros tenéis una orientación al diseño fantástica. Pero bueno, pero también el diseño evoluciona. Las necesidades del mercado cambian, entonces, por tanto, el diseño también tiene que evolucionar. ¿Estoy haciendo todo lo posible para que mi diseño evolucione de acuerdo a las tendencias del sector o a las tendencias del consumo de los clientes? Pues ese es parte del planteamiento que tengo que hacer. Parte de esa diferenciación decimos adaptación, flexibilidad. Adaptación significa adaptación a lo interno y a lo externo. Por supuesto, la rentabilidad. Nosotros debemos vender productos rentables. Rentables en términos de cuánto me cuesta, qué margen tengo, puedo vivir de esto, quiero vivir de esto, pero con un precio que lo marca de alguna forma el mercado. ¿Sí? Nosotros podemos, hay técnicas que son, digamos, son caras en términos de impacto hacia el cliente, hay materias primas que son muy caras para el cliente. Entonces, eso al final tenemos que terminar siendo rentables. Y el conocimiento del mercado, que ya lo comenté, que tenemos que ser capaces de establecer toda esa dinámica para comprender qué está pasando en el mercado. Entonces, si somos capaces de potenciar todos estos aspectos en la línea de lo que estábamos hablando recién, entendiendo que lo que decía Mireia recién tiene que ver con que la artesanía es el nuevo lujo, seguro seremos capaces de salir a vender al mercado con un discurso mucho más potente y mucho más dirigido hacia la venta.